felicitar-vos per la temporada que heu fet, per la feina, per el compromís amb el bàsquet, de la representació territorial de Girona. Els primers anys de la meva vida doncs, com a jugador professional i abans de ser professional fins que em va fitxar al Madrid i el jugador em va voler deixar anar i tal, que vaig deixar des de llavors fins ara, el bàsquet només m'ha costat mal de caps, gastar-me calés a puntada, no veure la meva filla, no conèixer el meu amic, etc. O sigui que ara sí. Perquè tots aquests valors són molt vius aquí, a Catalunya, i per tant són tots per nosaltres. Dit això, els que vosaltres avui rebreu aquests guardons és gràcies a una feina molt ben feta, a un sacrifici que molts de vosaltres ja sabeu què vol dir sacrificar, perquè encara que sigui el meu hobby, la meva distracció, també sé que de vegades repercuteix en la família, el treball, aquest sacrifici, però sobretot el compromís que teniu envers el bàsquet, el nostre esport, el compromís a un club que sou fidels, a una ciutat i sobretot a tot Catalunya. Moltes gràcies per ser aquí i sense vosaltres no hi hauria bàsquet. Per tant, seguiu on esteu, ajudeu-nos a créixer aquest bàsquet que tenim aquí a les comarques gironines que ens enriqueix a tots, com a ciutadans, com a persones i com a catalans. Gràcies. Molt bé, i després d'aquests parlaments anem ja a fer l'entrega